En este nou vídeo anem a tractar el tema de la creativitat i de la idea emprenedora i anem a veure com se relaciona amb el que serien els projectes d'emprenedoria sostenible. Al llarg del vídeo el que anem a fer és tractar aquesta qüestió des de tres punts de vista. En primer lloc, el que anem a fer és definir el concepte d'idea emprenedora. I per a poder fer això anem a definir el concepte de creativitat, anem a veure com aquest procés de creativitat és un procés d'aprenentatge i anem a veure quins tipus de tècniques podem utilitzar per a afavorir la generació d'idees. En un segon apartat analitzarem el que seria la viabilitat de la idea emprenedora. Per això anem a considerar diferents tipus de viabilitat. També considerarem l'anàlisi dels diferents tipus de la viabilitat des del punt de vista de la valoració ètica i social. La creativitat és una característica de la personalitat, és a dir, és una característica innata pròpia de la persona, encara que també s'ha de dir que aquesta es pot aprendre a través d'un procés d'aprenentatge. De fet, quan parlem de creativitat no estem parlant de que una idea sorgís d'una manera espontània i en un moment donat tenim una genialitat, sinó que la idea sorgeix a través d'un procés d'aprenentatge, cometent errors a partir dels quals anem millorant la nostra proposta i així és com podem parlar del que s'anomena l'activitat creadora. Des del punt de vista de l'emprenedoria, això significa que quan parlem de la creativitat estem fent referència a la generació d'una nova idea, és a dir, a través de la creativitat el que fem és generar noves idees mitjançant un procés creatiu que posteriorment haurem de demostrar la seva viabilitat. Per tant, podem dir que la creativitat i la creació d'idees obeeix a un procés creatiu. Anem a veure quines són les fases que composen aquest procés creatiu per a generar idees. En particular, aquest procés creatiu se composa de 5 fases diferents. Aquestes fases són les següents. La primera fase és la fase de preparació, que és aquella fase a través de la qual el que fem és identificar oportunitats en el mercat o en la societat. És a dir, la persona emprenedora descobreix una oportunitat a través de la qual podem generar una nova idea. I així és quan entrem en la segona fase, que és la fase d'incubació, que és la fase en la que el que fem és identificar una idea, sobre la qual anem a treballar. De manera que en la tercera fase, que és la fase de visió, el que fem és conceptualitzar o definir la idea de la manera més concreta possible, identifiquem quin és el problema al que ens enfrontem i tractem de donar-li una solució o una resposta. Ja en la quarta fase, que és la fase d'avaluació, el que sí que anem a fer és entrar ja en la valoració de la idea. Anem a valorar la idea, anem a veure la seva viabilitat des de diferents punts de vista. I per últim, en la cinquena fase, que és la fase de l'elaboració, ja procedim al disseny inicial del nostre producte o del nostre servei que anem a oferir als nostres clients. Hi ha diferents tipus de tècniques de generació d'idees. Nosaltres anem a considerar les 3 tècniques més conegudes i més importants, que són el brainstorming o la tempesta d'idees, el focus group i la utilització de les bases de dades i els buscadors d'internet. Respecte al brainstorming, es tracta d'una tècnica enfocada a la creació de grups d'especialistes, és a dir, identifiquem un problema o una situació determinada i un grup de persones especialistes, coneixedores d'aquest problema i d'aquest tema, el que fan és desenvolupar reunions a través de les quals llançar idees i valorar cadascuna d'aquestes idees. La tècnica del focus group consisteix en crear grups de persones consumidores, és a dir, el que faríem seria identificar grups de clients potencials o de possibles consumidors i demanar-los que valoren o avaluen la idea que hem identificat.
Per últim, la utilització de bases de dades i de buscadors d'internet és un tipus de tècnica molt senzilla i molt barata que ens permet obtenir una gran quantitat d'informació. Un aspecte molt important en el procés de generació i d'identificació de la idea emprenedora és el tema de la viabilitat. Per a que un projecte emprenedor tinga èxit i, per tant, estiguem en condicions d'iniciar-lo, és fonamental que, en primer lloc, demostrem que la idea que hem identificat sigui viable. Per analitzar la viabilitat d'una idea, hem de fer-ho des de 4 punts de vista diferents, que són, en primer lloc, analitzar el que seria la viabilitat del producte o servei, que consisteix en determinar quins són els recursos i les capacitats necessaris i suficients per a poder elaborar i oferir un producte o un servei de qualitat i diferenciat dels nostres competidors. El segon tipus de viabilitat és la que s'anomena la viabilitat de mercat, que és aquella que se centra en els clients potencials i tracta d'identificar o de trobar un segment del mercat que siga suficientment rendible i en el qual ens puguem enfocar el nostre projecte de negoci. El tercer tipus de viabilitat és la viabilitat organitzativa, que fa referència a que el projecte d'empresa ha de disposar d'una estructura organitzativa adequada al producte o servei que anem a oferir i on el paper dels recursos humans, de les persones, és molt important, però també ho és la identificació d'aquells recursos materials i tecnològics que necessitem per a posar en marxa la nostra idea. Per últim, la viabilitat financera consisteix en dues qüestions. La primera és disposar dels fons de finançament suficients per a poder acometre les inversions que requereixen el nostre projecte emprenedor. I la segona fa referència al fet que els ingressos que anem a obtenir pel desenvolupament del nostre producte siguin superiors als costos en els que anem a incórrer. Sols d'aquesta manera, quan els ingressos són superiors als costos, podrem dir que tenim una viabilitat de tipus financer o una viabilitat econòmica, és a dir, el projecte d'empresa podrà ser rendible des del punt de vista econòmic o financer. Per últim, si estem parlant d'emprenedoria sostenible, hem de tenir en compte també els criteris de la sostenibilitat i, per tant, a l'hora d'analitzar la viabilitat d'una idea emprenedora, hem de considerar també els aspectes ètics i socials. De manera que els 4 tipus de viabilitat que hem analitzat, la viabilitat de producte o servei, la viabilitat de mercat, la viabilitat organitzativa i la viabilitat financera, s'han d'estudiar no sols des del punt de vista o el plantejament que hem fet abans, sinó també des del punt de vista de l'ètica i dels valors socials. De manera que, per exemple, la viabilitat del producte o del servei consisteix en determinar si aquest producte o servei és sostenible. I cobra una gran rellevància el que seria la sostenibilitat de la cadena de subministrament, que implica les relacions que l'empresa ha de mantenir amb els seus proveïdors. Pot ser important, per exemple, el treballar amb proveïdors locals o proveïdors de proximitat. Respecte a la viabilitat de mercat, introduir valors ètics i socials significa, primer, evitar la concentració del mercat i els abusos de poder, de manera que l'empresa no se situa en una posició de superioritat respecte als clients i intenta imposar les seues condicions quan aquestes condicions no són condicions favorables per als clients. I això significa mantenir relacions de cooperació amb el client, de manera que inclús el client pugui participar en les decisions que pren l'empresa i que li afecten directament. Respecte a la viabilitat organitzativa, introduir valors ètics i socials significa disposar d'una estructura organitzativa plana que afavorisca la participació democràtica, la transparència i la col·laboració entre les diferents persones que constitueixen l'empresa.
En aquest cas, el treball en equip, el treball col·laboratiu, el treball cooperatiu va ser un element fonamental en aquest procés de viabilitat de la idea. Per últim, la viabilitat financera implica no sols que els ingressos siguin superiors als costos i per tant estiguem en condicions d'obtenir un benefici econòmic i que el projecte siga rendible des del punt de vista financer, sinó que també les inversions que realitza l'empresa siguin inversions socialment responsables, o sigui que el seu impacte sobre la societat siga positiu i no negatiu. I d'altra banda, també significa que l'empresa, a l'hora de buscar finançadors, prioritza el treballar i el cooperar amb entitats financeres dins de lo que serien les finances ètiques i solidàries. I fins ací el que serien els continguts referents al tema de la creativitat i la idea de negoci. Moltes gràcies per la vostra atenció.